Comencem la informació meteorològica d'avui amb un avís de darrera hora pels pelegrins que van cap a Roma i Santiago de Compostela. Els passos de les valls pirenaiques i dels Alps estan tancats per culpa d'un metre de neu pols. Convé refugiar-se alguns dies en la xarxa d'hostals i esglésies del camí. Cap a Jerusalem, en canvi, camins molt assolellats però amb risc d'atacs d'infidels. En les primeres dècades del segle XI i des del nord d'Itàlia, arriba l'anticicló dels Comencini, que s'està estenent per gran part del continent, aportant les seves tècniques per aixecar voltes i decorar façanes. Els seus efectes ja s'estan notant als comtats catalans, des de catedrals a petites esglésies. Ho podem comprovar a les imatges enviades pels nostres espectadors a la part inferior de la pantalla. En paral·lel, la borrasca normanda està expandint el seu art romànic cap a Anglaterra i Sicília. I alerta per tots aquells que decidiu marxar de croades durant aquest segle XI. A Terra Santa es preveuen xàfecs forts i calamarsades. Si no aconseguiu reconquerir el territori, podreu aprofitar per crear noves ciutats i aprendre de la cultura d'Orient. Pel que fa a l'estat del mar, hi haurà mar arrissada i possibilitat de pirates pels comerciants genovesos que portin pells i teixits del Mar Negre. Per als propers segles, vents favorables i bona visibilitat per les rutes venecianes des de l'est de la Mediterrània. La canya de sucre, la seda, els perfums i les espècies d'Àsia i d'Orient Mitjà viatjaran sense problemes. Per als segles següents, a casa nostra es preveu la formació de l'anticicló expansió mediterrània, que al segle XIII arribarà a Nàpols, Sardenya, Sicília i part de Grècia. I això és tot per l'edat mitjana. Més informació al calendari del pagès.